l'Audiència Nacional ja agafa aquest paper preponderant d'àrbitre polític, sobretot contra els moviments, diguem, antisistema o contra els moviments antiespanyols o contra els moviments que pretenen algun canvi social, quan es produeixen fets que fa uns anys no acabaven a l'Audiència Nacional, ara ja estan acabant a l'Audiència Nacional. És a dir, quan es produïen danys amb foc fa un temps, si es produïen a Euskadi, els joves se'ls acusava de kale borroka, etc, etc, i anaven a l'Audiència Nacional. Aquí no, aquí anaven al jurat d'instrucció i difícilment s'acabava a l'Audiència Nacional. Però en els últims temps ja, i sobretot en aquest cas concret, està claríssim que l'Audiència Nacional agafa aquesta preponderància política d'entitat repressora de tot el que no sigui el sistema. No? Aquest, diguem, aquest cop de volta que han donat és molt important, no? I més en el moment actual polític que viu l'estat espanyol, el moment actual de crisi, de retallada de drets, de reformes de lleis que semblaven que donaven un cert aire als drets i a les llibertats, i ens trobem que l'Audiència Nacional torna a aparèixer amb força, amb tot el que suposa, de tribunal d'excepció, diguin el que diguin, encara que formalment no ho sigui, ho és, i de tribunal polític que està a les ordres, òbviament, del poder central, del poder més oligàrquic del país. No?